Tarragona, any 259 després de Crist. Des de fa 2 anys, Roma ha tornat a desfermar la ira contra els cristians. Els emperadors Valerià i Galiè han decretat edicte de persecució contra els caps visibles de l'Església. Les notícies que arriben a la ciutat són desoladores. L'Estat ha procedit a tancar esglésies, confisca cementiris i altres llocs de reunió. Desterren bisbes, preveres i diaques a indrets vigilats. Senadors i cavallers cristians són privats de la seva dignitat i dels seus béns. S'amenaça amb pena de mort tothom qui desobeeixi aquestes ordres i organitzi o participi en reunions de culte prohibit. A Roma ja ha mort el papa Sixte amb els seus diaques i a Cartago el bisbe Cebrià. En un ambient de crisi i d'inseguretat social, la comunitat cristiana de Tàrraco es disposa a rebre la palma del martiri. O Jupiter, optime maxime, o Jupiter immortale, te precor, quasque iuti, sis volens et propitius nobis. 21 de gener a Tarragona, la memòria roent d'una triple foguera. En honor de l'augusta trinitat, el bisbe fructuós, amb auguri eulogi els seus diaques, pontificar per darrer cop sobre un altar de brases revestit de 3 enceses púrpures, de sang, de flames i d'amor. L'espessa boira de 17 centúries no ha pogut apagar tan sagrades fulgències. Feliç Tàrraco, oh fructuós, aixeca el cap qui fulgurant amb vostres flames, per tu i tots 2 diaques a lluny brilla. Benignes guarda sos hispans l'Altíssim, per quan l'augusta acròpolis ibera, en triple honor, la Trinitat corona. Estic preocupat, Fèlix. Les coses no van bé. El governador ens ha ordenat per aquesta nit la detenció de Fructuós, d'Auguri i d'Eulogi. Ja no s'acontenten a desestabilitzar les nostres comunitats, pressionant-nos fiscalment i socialment. Ara van directament pels dirigents de les nostres esglésies. La tempesta que s'albirava lluny no havia de trigar a batre sobre nosaltres. Roma, Cartago. També l'altre dia uns mariners vinguts d'Egipte explicaven com les comunitats orientals eren sistemàticament perseguides. Diuen que els cristians d'Antioquia i Alexandria estan vivint moments terribles. L'Estat, igual que a les províncies occidentals, els ha confiscat els seus béns i cases d'oració. Han detingut preveres i bisbes per exiliar-los o matar-los. Els judicis són ràpids i fulminants. Fins i tot han tancat els cementiris. No han respectat ni el més sagrat. Què farem ara? No ho sé, però de moment no em veig en cor de comunicar res a Fructuós, tot i que ja es deuen sumar alguna cosa. És home intuïtiu, Fèlix. L'altre dia, en acabar la missa, em va parlar amb profunda tristesa de la mort del seu amic i bisbe de Cartago, Cebrià. Les seves paraules desprenien la dolçor d'aquells homes que admiren el coratge davant l'adversitat, la fidelitat per sobre del sofriment. Els seus ulls viatjaven per un mar de mirada infinita i en l'expressió del seu semblant es dibuixava la certesa del destí. Quin gran misteri és l'ànima humana, que pot fer gran l'home en la seva petitesa i fort en la tribulació. Cerquem tota la vida el principi de la nostra identitat, però només davant la mort sabem el que realment som. Caminem anhelant la llibertat, però aquesta no es manifesta fins que trenquem absolutament les cadenes de la carn.
Desitjaria tant tenir la fermesa de Fructuós, Sí. però tinc por. Por de les meves febleses. De posar a prova la meva fe. Tinc por per les nostres famílies, per la nostra comunitat. Mira, l'angoixa davant l'incertesa és connatural a la nostra condició humana, però encara deixa temps a l'esperança. Fèlix, és molt important que conservem la serenor i no esverem la nostra gent. El governador és prou intel·ligent per adonar-se que la nostra comunitat té massa importància a la vida social de la ciutat com per decretar una persecució massiva. No tocaran les famílies cristianes. D'altra banda, les instruccions de Roma són concretes. Penso que el seu objectiu és ferir-nos mortalment, però sense necessitat d'exterminar-nos d'una manera general. És així que aniran contra la nostra jerarquia, contra l'Església com a institució. Decapitaran els caps de les nostres comunitats amb l'únic objectiu de desmembrar-nos. Des d'aquestes premisses, encara som a temps d'organitzar la fugida de Fructuós dels diaques i dels preveres. Quanta esterilitat conté la prepotència dels intolerants. No s'adonen que la base de la nostra fe no és en nosaltres mateixos, ni tan sols en les nostres bisbes. Rau en la força de l'esperit. I contra això no hi poden fer res ni els seus déus, ni la mateixa Roma. Tracten de delmar-nos des del temps de Neró. I tot el que han aconseguit és que les nostres comunitats cada dia creixin més. Formem part d'un cep immortal regat per la fecunda sang dels nostres màrtirs. Bé, Fèlix, hem de localitzar ràpidament Fructuós, Auguri i Eulogi i preveure una estratègia per amagar-los fora de Tàrraco. Si no reaccionem correctament, tindran les hores comptades. Fructuós és a casa seva, amb Auguri i Eulogi. Preparem unes cartes per enviar a diferents bisbes hispans. Si vols, jo mateix puc anar a trobar-los i faré que els condueixin a un lloc segur. Millor que no, Fèlix. Estic convençut que serà impossible persuadir-los que fugin. En tot cas, comunica-li que part de la comunitat es reunirà amb ells aquesta tarda per celebrar la missa. Potser en aquell context sigui més fàcil de convèncer-los. Pel que fa a la resta de preveres, jo mateix els conduiré fora de la ciutat per tal de ser repartits per cases de camp de germans nostres. Bé, vols que faci alguna cosa més? De moment no. Ara cal que m'emprengui la meva darrera batalla, dissuadir el governador. Babiló, Migdoni, volia parlar amb vosaltres. La vostra influència i confiança en Emilià podrien salvar Fructuós, Auguri i Eulogi. No, Aureli, no ha servit la nostra confiança ni la nostra influència en Emilià. Tan bon punt vam assabentar-nos de la seva ordre, vam decidir actuar. Júlia també pregà al seu pare que no anés en contra d'ells. Però no ha servit per res, pobra noia. Ha sortit de palau desesperada. La quantitat de greuges que ha rebut per part del seu pare li deu haver fet un mal extraordinari. Fins i tot el mateix conseller Pròcul ha hagut d'intervenir per tal de serenar-lo. Aureli, Fèlix, aneu amb compte. Aquesta vegada la situació està molt complicada. Ni la confiança que us té Emilià ni els vostres uniformes no us podran salvar si interferiu en la seva voluntat. Ja sabeu com estan les coses a la ciutat. Sectors propers als estaments religiosos pagans s'han passejat a primeres hores del matí per la ciutat, proferint crits i omplint les parets de pintades, culpant els cristians de totes les desgràcies naturals i de la crisi en què estem immersos. Emilià està molt pressionat. I per si no fos prou, també avui han arribat greus notícies de Roma. Estem que hordes franques novament hagin trencat la frontera del Rin i es desplacin cap a les terres del sud. Roma envia instruccions per preparar plans de defensa a les ciutats amenaçades. Tàrraco és una d'elles. Per tant, si heu d'actuar, feu-ho ràpidament, però us prego que tingueu molta prudència. D'acord. El millor que podríem fer ara és marxar i confiar que tot surti bé.